Es busca personal per carnisseria, charcuteria i forn. El lloc de treball és a l'Eliana, durant la campanya de Nadal. Es necessita personal de neteja. El lloc de treball és a Cheste, l'horari de dilluns a divendres de 9 a 4. Com a requisits, cal tindre vehicle propi i discapacitat del 33%, tot i que el treball requereix caminar durant la jornada laboral. És precisa DPO de construcció i els requisits són tindre la PRL en construcció. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona, l'Eliana i Riba-roja. Es necessita tècnic reparador de mòbils i patinets. Cal tindre experiència d'un any com a tècnic reparador de telefonia mòbil, nivell expert en reparacions de placa, vehicle propi. El contracte és a jornada completa i el lloc de treball a l'Origuilla. És precisa d'administratiu comptable. Cal tindre experiència de mínim 2 anys, idiomes com l'anglès i habilitats en informàtica. L'horari és intensiu de 9:30 a 1 i de 2:30 a 4:30. El lloc de treball és a l'Eliana. Es necessita PO de construcció. El lloc de treball és a Paterna. Es busca personal de neteja. El lloc de treball és també a Paterna, en horari de 8 a 12 del matí, de dilluns a diumenge. Cal tindre vehicle propi i discapacitat del 33%. Els interessats i interessades poden telefonar al 96 276 3021 en horari de 9 a 2 del migdia o enviar currículum vitae a empleo@lapobladevallbona.es o a lapobla.empleo@gmail.com.